estarà desnonada, un drama cada cop més freqüent. Davant d'això, el consistori mataroní ha aprovat darrerament mocions perquè amb l'entrega del pis quedi anul·lat el deute amb el banc. Fa 6 anys, en CQ va comprar aquest pis al carrer València de Mataró. Per fer-ho, va demanar una hipoteca al banc. S'hi va instal·lar amb la seva esposa i els seus 2 fills. Llavors treballava en una fàbrica de ciment. La situació familiar ha canviat molt en aquests 6 anys. En fa 3 que en CQ va perdre la feina i en aquest temps la família s'ha ampliat amb 2 fills més. Els únics diners que entren a casa ara són els de l'ajuda familiar de 426 euros. La família fa 8 mesos que no pot assumir els 1.200 euros de mensualitat de la hipoteca i a finals de mes seran desnonats. Sí, Ricardo está muy lleno y preocupa mucho también. Sí, no sé cómo voy a hacer, si no me ayuda ellos, ¿qué voy a hacer? El CQ ha demanat ajuda a la comunitat senegalesa de la ciutat i també a l'associació de veïns. El CQ va vindre a l'assessoreria de Sardanyola, ho van trobar, aquest dia no tenia diners ni per menjar, i van fer una donació de 50 euros, si no me'n recordo malament, perquè poguessi menjar aquest dia i portar el noi al col·legi. L'objectiu ara és evitar que es faci efectiva l'ordre dels jutjats. Per això fan una crida ciutadana, perquè el dia 20 de gener la gent es concentri a les portes de casa d'en CQ. Si venen, si podem parar-ho, tenim més mesos per parlar amb el banc i amb el jutjat. I si venen els Mossos d'Esquadra, ja tenim que ser més, però estarem aquí, tenim que estar aquí, recolzant aquesta gent, aquesta família. Des de la federació asseguren que en les properes setmanes hi ha previstos com a mínim 6 desnonaments més a la ciutat. Grecera, empresa de... Tengo el alma desgarrado de tirar pelo.